Bueno, benvinguts a Ceros. No. Bé, doncs, si tothom està a punt, començarem la xerrada d'avui. Així que, bé, com anem, jovens padawans? Benvinguts. Avui és un dia històric perquè és la primera cantina presencial que es fa. Així que aquest dia serà llargament recordat. I doncs bé, com a cada cantina doncs som 6 persones parlant de Star Wars, això no canvia. Però avui tenim un tema especial, que és, parlarem sobre droides. La xerrada està titulada com No subestimis mai un droide. I bé, bàsicament, com sabeu, parlarem de Star Wars, òbviament, però avui concretament amb els droides d'aquesta saga que tant ens agrada. I bé, abans d'entrar en matèria, voldria agrair a Star Fans per haver-nos convidat, per haver fet possible que puguem fer aquesta xerrada avui aquí al Mercat de Sant Antoni de Barcelona. I un especial agraïment a Helena Sabidor, també una cubaquiana de les cantines, és una de les nostres, i que gràcies a ella doncs, podem ser aquí fent aquesta xerrada i ens ho passarem molt bé. Així que bé, també moltíssimes gràcies a tot el públic que hi ha. La veritat és que fa força goig, molta gent per veure'ns en aquesta xerrada, així que moltíssimes gràcies. I també per la part tècnica a Albert, que ara presentaré tots els participants, però per la part tècnica doncs, també moltíssimes gràcies per haver fet possible que els espectadors que ara ens estigueu veient en diferit per YouTube ho pugueu fer amb aquesta qualitat. Jo suposo que entre una cosa i l'altra aconseguirem salvar-ho tot. Sí, i tant. Doncs bé, primer, per qui no em conegui, jo soc, bé, em dic Roger, però potser em coneixeu més com a Darth Segador a internet, a les xarxes, i principalment tinc un canal de YouTube dedicat a Star Wars, i es diu així, Darth Segador, i faig diferents tipus de contingut, tot sobre Star Wars, però per exemple fem directes setmanals quan hi ha algun nou contingut. Per exemple, recentment que hem tingut la sèrie d'Ahsoka, doncs hem fet directes setmanals per comentar cadascun dels episodis. I quan hi ha una altra sèrie, doncs també sempre fem seguiment, comentant amb 6, fem una cantina com ara, som 6 persones, de manera virtual, avui és una excepció, i anem variant els convidats. Avui som aquests 6, però en podríem ser molts altres. De fet, molts dels que esteu en el públic també sou cubaquians i doncs també participeu sovint en directes, no? Així que bé, això, si sou fans de Star Wars i no em coneixeu, doncs us podeu subscriure al meu canal, es diu així, Darth Segador, a YouTube. També podeu seguir a les diferents xarxes, Instagram, Twitter, etc. I doncs bé, ara presentaré els convidats que tenim per aquesta xerrada, per aquesta històrica primera cantina presencial en directe. I bé, començaré per la meva dreta, per exemple. Imma, benvinguda a la cantina. Gràcies, moltes gràcies. Que guai, que bé que estem aquí. Estic nerviosa però estic supercontenta. I digues, Roger. No, a dir, Imma, que bé, té un negoci que es diu herbes.cat. Exacte. És el patrocinador oficial de la cantina. Avui sí. Mai havia fet propaganda, però avui dic que avui porto les infusions, que, bueno, em dedico a això, soc herbolària, faig infusions i per l'ocasió he creat 3 infusions diferents de temàtica Star Wars, que crec que han quedat xules, i les he portat aquí, i pels que ho estiguin veient per YouTube, si entren a www.herbes.cat, allà també les podran veure. I ja està. Fins aquí la publicitat. Després us podeu apostar per veure les etiquetes, que estan superbé. Gràcies. La següent convidada d'avui es diu Núria, també habitual de les cantines dels cubaquians. Benvinguda, Núria. Moltes gràcies. Com sempre, ja ho saps, em fa molta il·lusió venir, i avui, a més, veure molta gent que he vist a les pantalles és una passada. I res, jo doncs soc fan, jo sempre, aquí al cantó fan, i tinc moltes ganes de poder parlar amb vosaltres sobre droides. No sé si el meu passat jurídic, jo vaig fer la carrera de dret fa molts anys en una altra vida, i donar classes de bioètica i dret i teoria del dret i aquestes coses, i potser alguna cosa de drets poden sortir i potser alguna cosa caurà, espero que no sigui un rotllo. Intentaré que no sigui un rotllo, els meus estudiants m'ho deien, jo no ho faré més. No patiu.
Doncs sí, perquè hi ha moltes coses interessants a parlar sobre els droides, no solament la part superficial, sinó també la part filosòfica i més de drets i llibertats. Així que moltes gràcies, Núria. Se'm fa molt estrany, parlar i mirar al costat en comptes de mirar la pantalla. No, i quan assenyalàvem, no, era cap allà. Però bé, al meu costat, un habitualíssim de la cantina, que també fa de presentador sovint, perquè si jo no hi puc ser, doncs les presenta en Jordi. Jordi Nouen, benvingut. Hello there. Bé, res, només dir-vos que m'encanta veure-us aquí i poder xerrar per vosaltres directament, no? Que normalment parlem entre nosaltres a la pantalla, però poder-ho fer davant de públic doncs és una passada. Que per mi és un orgull de poder substituir el Roger quan ell no hi és. Ell és insubstituïble, però bueno, intentem fer-ho bé, ens ho passem bé i que t'agraïm molt que encara que tu no hi puguis ser, que ens deixis jugar en aquest espai que és la cantina, per tant, agraïment etern de poder ser avui aquí també. Molt bé, moltes gràcies. Ja sabeu que la cantina és de tots. Teniu aquí el grup de Telegram per si voleu entrar-hi. És un grup on tothom hi és benvingut, és entrada lliure. I doncs això, és per xerrar sobre Star Wars i fer una comunitat. Nosaltres en diem la comunitat catalana de Star Wars, però realment s'ha anat creant una mica de manera improvisada. No estava planificat, però mira, ha anat sorgint així, cada vegada som més gent i escolta, ens ho passem la mar de bé, la veritat. Doncs bé, la següent convidada que tenim avui, i òbviament, si es parla de droides, hi ha una persona que no hi pot faltar, i és Natxell. Molt de gust d'estar aquí, moltes gràcies per convidar-me, Roger. M'alegro també de poder compartir espai físic amb tots vosaltres, després de tantes hores de veure'ns a la pantalla entre un i altre canal. Sí. I bé, pels que no em coneguin, formo part de la comunitat del Far Friki de l'Empordà, i hem estat cada vegada que hi ha sèrie de Star Wars, des de la subbranca del Far Wars, comentant els capítols igual que fan a les cantines, doncs intentem complementar-nos, no solapar-nos i ampliar coneixement i fer xarxa, que d'això es tracta. Exacte. I parlar de Jar Jar. No m'ho recordeu, sisplau. Un episodi fosc, el Far Friki. No, això a partir de les 12 de la nit, Sí, sisplau. ara no toca. Ara no seria el moment. Doncs sí, el Far Friki de l'Empordà, seguiu-los també al seu canal. Som dels pocs creadors de contingut que parlem de Star Wars en català, així que bé, els pocs que som, doncs doneu-nos suport. i tant. I bé, per acabar tenim l'Albert de la Batcova, també canal, doncs si nosaltres fem Star Wars en català, ells fan DC en català, l'univers DC. Així que Albert, benvingut. Moltes gràcies. Sempre és un plaer desvirtualitzar. Ja amb vosaltres tres ja ens hem conegut, us dos virtualitzo vosaltres, o sigui que encantat. I sempre està bé poder parlar, tingués gent a davant i tenir el feedback directe, no? I bueno, jo sóc molt conegut per ser de DC i Trekkie de pedra picada, però bueno, jo aquí, que Star Wars també m'agrada. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, benvinguts a tots. I ara sí, doncs entrarem en matèria a parlar sobre Star Wars i més concretament sobre els droides de Star Wars. Primer de tot, aviam, hi ha una diferència, no sé per què es veu tan petit, però bé, ho explicarem. Una resolució monstruosa aquesta És igual, pantalla. arreglat. Aviam, els droides de Star Wars, clar, els droides no és una cosa que solament existeixi a Star Wars, existeix a moltes altres franquícies i fins i tot anteriors a Star Wars. I volem parlar una mica primer de també les influències que ha tingut Star Wars a l'hora de... Ei, Ferran, benvingut! Un altre cub aquí. Doncs això, quins antecedents hi havia de droides o de robots que hagin pogut ser influència per a Star Wars, no? I hem posat 3 exemples, potser n'hi ha algun altre, però Jordi, ens vols presentar aquests 3 exemples que tenim aquí? Sí, són antecedents i influències no mútues. A la primera imatge podeu veure la Maria de la pel·lícula Metròpolis, de la qual tota la pel·lícula gira envers aquest personatge, que és com un antropòfag, diguem que agafen el robot com per fer una còpia de la vida, no? Que és el que diferencia principalment l'androide del robot tradicional. En aquest cas és com un model per això, no? Per parlar de la vida, però també tenim l'altre exemple
el que veieu a la dreta, doncs ens presenta també un humanoide mecànic, però en aquest cas s'utilitza més com per fer por, no? Com per un androide com una amenaça. El cas del mig és més curiós perquè de fet és posterior, que és del personatge de la sèrie de Buck Rogers, però aquí hi ha una influència mútua perquè tal com Star Wars es basa en part amb el pulp anterior, no? I Buck Rogers com una de les principals influències juntament amb Flash Gordon i de més, en aquest cas, doncs, en el moment en què es produeix aquesta sèrie per televisió, que és immediatament després de l'estrena, la influència és inversa, no? És Star Wars qui influencia i qui dona aquest personatge original que ens recorda molt també al paper que fan els droides de Star Wars. Per tant, hi ha moltíssims precedents. És veritat que Star Wars innova sobretot en el rol que els hi dona, no? Com aquests ajudants permanents o companys o que fan tota mena de labors en 50.000 rols, que això potser no ho havíem vist mai d'aquesta manera tan extesa o normalitzada o que estava tan ficada dins de tota una galàxia, no? I bé, i després la influència que Star Wars va tenir en el concepte que nosaltres tenim dels robots o dels androides. Clar, no sé si voleu afegir alguna cosa més sobre aquests droides que existien abans de Star Wars, però bé, si no, passarem... Sí, ja anirem comentant més coses. Tot just en Jordi parlava d'això, dels diferents conceptes de droide, androide, robot. Aviam, exactament quines diferències hi ha entre aquests tres conceptes. No és exacte, de fet, depèn de qui opina una mica diferent, però en aquest gràfic, per exemple, doncs bàsicament el robot seria el terme genèric de qualsevol màquina. En canvi, androide és un robot però que té forma humana, forma i característiques humanes, i el concepte droide o droid realment és el més modern, és una invenció que s'ha fet per la ciència-ficció i concretament a Star Wars. De fet, abans de començar la xerrada parlàvem amb el Jordi de si hi havia alguna altra franquícia que fes ús del terme droid que no sigui Star Wars i no ens en venia al cap. No, jo crec que és el... No sé si està patentat i tot, això ho hauríem de mirar, Potser està registrat i tot, clar. clar. Ho he mirat si està registrat. Clar, també és curiós el tema de l'androide, no? L'andro fa referència a l'home, però no tots els androides de Star Wars tenen una personalitat masculina, que també hi arribarem. Llavors, potser no sé quin hagués sigut el terme adequat. Em sembla que aquest terme d'androide s'acunya a novel·les de ciència-ficció, però també abans de mitjans de segle. I el Lucas el que fa és contreure'l perquè també vol donar un aspecte més general i en part també perquè els droides de Star Wars no sempre tenen aquest component d'imitar la vida humana, no? Aquest human-like, no sempre ho són, un mouse droid no ho és, o el mateix R2-D2, i en canvi sí que forma... Potser el droide també és una manera de substituir el terme d'esclau, que també serà una cosa que comentarem, o esclau o servidor, no? D'alguna manera té aquesta connotació també de servitud que no té per què estar vinculada sempre a l'androide, però que sí que acostuma a ser general en el que fan els droides de la saga. Que de fet etimològicament, si ara no recordo malament, la paraula robot etimològicament sembla que ve del, no sé si del polonès, i vol dir esclau. O sigui que sembla aquí és on es lliga una mica tot. Clar. I bé, quines diferències veieu entre la cultura occidental sobre els robots i de la cultura oriental? Ho veuen d'una manera diferent o...? Jo això a vegades ho hem comentat, que sembla que hi ha com una diferència, no sé si és cultural o simplement en l'imaginari, que no sé si pensareu també que en les obres que venen normalment de Hollywood o americanes, els robots o androides sempre tenen al moment que són self-aware, al moment que s'adonen de qui són, volen matar tots els humans. És com una dicotomia. En el moment que hi ha un robot que s'adona de qui és o de com és i té llibertat, es converteix com en l'enemic o així, en un Terminator, no? Podem dir moltes d'aquestes sèries o pel·lícules, etc.
I en canvi dona més la sensació que si ens anem per exemple a la cultura japonesa o totes les obres japoneses, hi ha més com una mena de més varietat i recerca sobre què és l'ànima d'un robot, no? Com una mica més obert a les diferents possibilitats que un robot vulgui ajudar la humanitat, no necessàriament destruir-la. I en canvi en la tradició... Això ja ve de la base de la cultura. Exacte. Perquè la cultura oriental és més introspectiva i l'occidental, els avanços tecnològics sempre han vingut via militar. Sí. I també és van a fer eines de guerra. I també hi ha la idea del comunitarisme, que és una filosofia més trobada a l'Àsia, i el individualisme, que és la filosofia més occidental. Llavors, a través d'això ens tornem individualistes i per tant anem en contra per aconseguir la nostra llibertat, i en canvi en l'altre potser és més servir a la comunitat, com en aquest temps que ara en puc formar part com a persona. Llavors, no sé, a vegades ho comentem, no sé si hi ha res escrit sobre aquest tema, però no sé si ho penseu també. Sí. La cosa va perquè és veritat que tenim en la cultura japonesa, des de l'Astro Boy, per exemple, del referent de Tezuka, però que ara en unes setmanes estrenaran la sèrie de Pluto, que jo crec que serà bastant recomanable, que és una obra del Naoki Urasawa, policíaca, que es basa en Astro Boy, que al final era l'Astro Boy, si no el coneixeu, és un personatge que té l'aspecte d'un infant, un científic el fa a imatge del seu fill, i finalment és com una mena de superheroi, no? Però en aquesta història precisament li donen la volta al personatge, perquè no és el personatge central, és una història d'intriga perquè en unes circumstàncies que els robots han estat molt controlats, prohibits i molt d'allò, hi ha un moment donat que algú està començant a assassinar droides, no? I es dona tota una visió dels androides com molt interessant, com a través dels seus drets, i també dona una visió més àmplia del món que ens fa veure droides molt diferents i molt variats, i amb orientacions i personalitats molt diferents, que parlava d'això i que s'allunya de la simple amenaça, no? Perquè una de les qüestions de l'obra és si realment això ha sigut una amenaça creada per un droide o no ho és, no? I tot aquest debat ètic està darrere a fons de l'obra. És una inquietud que acompanya l'home des que ha creat màquines, i més quan comencen a fer funcions en les que la màquina decideix alguna cosa, o quan hi afegeixes el fet de l'aprenentatge encara empitjora més. En el cinema encara, si no m'equivoco, hi ha The Creator, no? En allà es planteja que els Estats Units estan en guerra total contra... Perdó. Estan en guerra total contra la vida artificial, els androides i la intel·ligència artificial. En canvi, la cultura asiàtica s'han integrat. I és un clar exemple del que acabes d'explicar, no? I com que Star Wars, en la situació en la que està ara, està agafant coses de la cultura occidental però també de l'oriental, doncs estem arribant a un punt molt interessant on això que estem tractant avui dona molt a què parlar. Sí. De fet, jo crec que els droides a Star Wars és una cosa que està en constant evolució, i en continguts recents hem vist passos més enllà que no s'havien fet mai i que després en parlarem, però vull dir que és una cosa que està encara en creixement i desenvolupament infinit. Clar, la diferència dels droides o dels robots a Star Wars és que hem arribat a tenir tanta varietat de droides que n'hi ha de tota mena, no? N'hi ha que sí que són més molt semblants a humans, i en canvi n'hi ha que no, que són més màquina i que no sembla que tinguin personalitat pròpia. Després en veurem diferents exemples, però bé, jo crec que això seria un tret característic de Star Wars, no? I que quan es va crear Star Wars amb en C-3PO i en R2-D2, que van ser els primers, es van diferenciar molt del que existia fins aleshores, no? I clar, a Star Wars els droides són una part molt important. Tu quan penses en Star Wars, doncs, què et fa? Si tu veus un espai, un planeta, quines coses de l'ambient et fan pensar que això és Star Wars? Doncs tens espases làser, tens la força, no? Tens alienígenes, i un altre segurament serà els droides. És un dels elements que identifiques a Star Wars per això, no? Pels seus droides. I això el fa ser diferent d'altres franquícies. I clar, a Star Wars els droides són molt importants. També perquè Star Wars és una saga que passen molts anys del primer contingut a l'últim,
i que una persona humana no pot explicar, i en canvi un robot, també, en aquest cas algunes espècies alienígenes que també poden viure molts anys, però clar, els permet fer com de narradors i explicar tot el que han viscut, perquè realment han pogut viure de temps molt passats a temps molt futurs. Així que, bé, això, com he comentat, després veurem varietat, comentarem exemples individuals de droides i al final decidirem quin és el vostre droide preferit de Star Wars, aviam. Què has dit? Per ser Data de Star Trek. Bé. No, és molt interessant això que deies de la narració, perquè al final, clar, a Star Wars, sobretot, especialment a la primera pel·lícula, els droides són aquells personatges que acompanyem de principi a final, no? El Luke Skywalker tarda una bona estona a sortir, de la Leia en veiem un tros, i la pel·lícula comença amb l'R2 i el 3PO, que són els testimonis al principi, i acaba, de fet, l'últim que passa és que torna l'R2, pràcticament. Llavors es tanquen aquest cicle, segurament ho sabeu, però l'R2 i el C3PO són una mena de trassumptes, em sembla que es diu en català, dels personatges d'una pel·lícula d'en Kurosawa que es diu La fortalesa amagada, i que eren dos camperols que eren qui seguien una gran història entre samurais i ocults i tal, però els testimonis eren gent humil, camperols pràcticament esclaus, que eren el vehicle que utilitzava en Kurosawa per acostar-nos a aquests personatges protagonistes sense fer-los protagonistes del tot, no? Perquè el pes de la narració anava precisament amb aquests. És veritat que això s'ha perdut, no? I que darrerament, de vegades, pràcticament hem trobat que els personatges es ficaven en calçador per poder mantenir els drets allà i ja no portaven tant el pes de la narració. A l'episodi 7 encara ho intenta, no? Quan ens comença també amb el BB-8, que és qui ens porta la Rey i qui és el MacGuffin de la història al final, perquè és qui té el mapa. Però bé, no sempre és així, però és veritat que és una part, que és l'element que els fa característics i que els fa tan especials i tan necessaris, no? Perquè és el que deia el Roger, són els testimonis a través dels quals nosaltres podem seguir les cròniques de les guerres de les galàxies. Però també tenen un paper molt fonamental. No deixa de que és una space opera ciència-ficció, és igual, no vull entrar en aquest debat, però per canviar d'ubicació, tota l'astronavegació sempre està en qualsevol dels productes de Star Wars, no ho fa mai un humà, sempre és un androide o un droide, amb la qual per canviar d'escenari hi han de ser-hi, si no hi són no hi ha el viatge per l'hiperespai. Clar. És que ja és important també el paper aquest que els hi dona com d'element imprescindible per poder desenvolupar tota la trama, que sembla que no hi siguin, però és el que dèiem, que de fet C3PO i R2D2 pràcticament surten a totes les pel·lícules i gairebé a totes les sèries i a jocs i a molts productes, ja són una miqueta com els dos droides icònics de Star Wars, no? Que són una miqueta també portant en el nostre territori un Don Quijote i un Sancho Panza. Sí, el C3PO de fet l'Anthony Daniels té el rècord Guinness renovat recentment de que és l'actor que més aparicions ha fet com a personatge de Star Wars. Sí. Clar, de fet, R2D2 i C3PO han aparegut als 9 episodis de la saga, més Rogue One, a Solo no, però Anthony Daniels sí que hi va aparèixer fent un altre paper, i en les sèries més recents també han tingut diferents aparicions. Així que bé, altres temes interessants, per exemple, si voleu, podem entrar en el gran tema dels drets dels droides. Et miro a tu. Miris que ja hi ha una fan de l'L3. Clar, parlant dels drets dels droides, ens ve al cap un personatge droide que es diu L337, per qui no li soni és el droide de Solo, l'spin-off de Solo, aquell droide de programació femenina, molt... Va ser una novetat que va trencar, no? No havíem vist mai un droide com aquest. Havíem vist molts tipus de droides, però com aquell, cap, no? Va ser un precedent que va obrir un nou camí per on poder explorar. Llavors, bé, parlem d'aquest personatge i del tema i del que defensa L337, aquests drets dels droides, que és un tema que fins aleshores no s'havia explorat mai. Què us sembla tot aquest tema? No sé qui vol començar. Home, de fet mai no... O
sigui, des del punt de vista d'éssers orgànics, ja sempre es dona com per entès que els droides s'han de sotmetre i han de respectar l'ésser orgànic. I viceversa, no? També, en principi, perquè tu tens allà un ésser mecànic que t'està ajudant, que està fent una tasca que potser tu no voldries fer o no tens la capacitat per a realitzar ni els coneixements, per tant, els hi deus un agraïment. I en quantes escenes hem vist que en un moment tu, mira, hi ha aquí tot l'exèrcit de robots i prum, els carrego tots sense cap mena de remordiment perquè són dolents. A veure, són dolents, són pobres màquines que les han programat d'aquesta manera i clar, aquí donaria per molt tema ètic des del punt de vista de si un ésser, per no ser orgànic, però veiem que són éssers sintents, perquè s'emocionen, perquè tenen por, perquè expressen preocupació, aleshores tot això els fa, en certa manera, sensibles. Per tant, també ja donem a entendre que tenen una part emocional, potser no racional perquè no tenen cervell orgànic, però sí que, ostres, mereixen un respecte i un reconeixement, que moltes vegades sí que... estan vius. Bueno, tenen... A veure... És que al final la pregunta és aquesta, no? Estan vius, estan vius. Estan vius, tenen drets. No cal que estiguin vius per tenir drets. Tenen consciència. Aleshores, si tenen una consciència de que són i de la seva situació, que és el cas de la 3, de dir, no, és que a veure, estem aquí pencant, estem d'aquí d'allò, ostres, per què se'ns veta el dret a entrar a la cantina? Per què no som benvinguts? Què hem fet? Nosaltres no hem fet res, som màquines, ens han programat d'aquesta manera. És tot això el que ens podria anar descapdallant. Clar, Star Wars com que et presenta uns droides que gairebé podrien ser humans, perquè tu els veus que són droides d'aspecte, però com pensen, com actuen, podrien ser perfectament humans. Llavors això fa que et plantegis aquestes coses, no? De si realment es mereixen els drets. Clar, si fossin una simple màquina, com no sé, en altres franquícies, ja no penses en que haurien de tenir els drets d'humans perquè ja veus que és una màquina que no pensa. Però Star Wars te'ls fan tan humans, te'ls humanitzen tant, no tots, però molts exemples sí, que doncs clar, et fa pensar això. I no tan sols com a espectador, sinó que per primera vegada vam veure, en el cas de la L3, un personatge que ell mateix és conscient d'això i vol lluitar per canviar-ho. Sí, des de la primera pel·lícula hi ha aquesta dicotomia, no? Tenim dos personatges, la R2 i el C3PO, que entre ells tenen com una relació amigable, no? Són amics, no? Tenen característiques molt humanes, però després veiem com els compren i els venen en un lloc com a propietat, no? I tenim el xoc de són propietat o no són propietat, què són, no? Perquè després són tossuts, fan el que els dona la gana, no? Resisteixen les ordres del mestre, no? Però alhora els has vist vendre i comprar, no? Per tant, en el teu cap és, d'acord, els droides són propietat, però també comencen a apretar aquest límit de realment són propietat, i durant les pel·lícules, les originals, doncs comencen a fer-se amics, no? Hi ha aquesta relació d'amistat. I aquí és on hi ha potser el tema candent de què vol dir ser, o sigui, què necessiten per poder tenir drets? Han de ser persones i vives? Quina és la característica que fa que algú pugui tenir alguns drets, si més no? I, per exemple, aquí tenim l'exemple clàssic dels drets dels animals. No són pas persones, no els classificaríem com a tal, però també es considera que tenen drets. Llavors, aquí és la discussió, jo crec que aniria per aquí. Per mi l'L3 va ser com un xoc, perquè jo no m'esperava que anessin, clar, com a jurista, vaig dir, què és això? Què vols? Equal rights? Dic, fantàstic, jo soc gran fan de l'L3, no? I em va sorprendre molt perquè sí que recordava, no us ho puc dir ara, però sempre he recordat l'escena aquella de la tortura del droide al Palau de Java. No sé si quan vosaltres éreu petits us va impactar, però a mi em va impactar molt, perquè per què cridava aquell droide? No, perquè és un droide sent dolor, no? I aquí és on em va començar tot I clar, l'L3 em va recordar l'escena del Java i vaig dir, calla, a veure aquí si... I no, és un tema que crec que jo penso que l'han començat a tractar i crec que van cap allà. Però és que no només el dolor físic, hi ha el dolor de la pèrdua que veiem a Andor. Exacte, exacte. Es trenca el cor quan veus l'escena des del punt de vista del droide, que s'ha mort la mare d'en Cassian, no? I dius, hòstia, si te quedes amb el cor encongit. Està depressiu totalment, directament. Dius, un droide depressiu? Ostres. Clar, i això suposo que té a veure també amb la forma com es programen els droids i que té a veure amb aquests droides que tenen un aprenentatge molt experimental
i que l'edat d'un droide és molt significativa de quan tenen personalitat o quan no la tenen. Un B1 és un droide acabat de sortir de fàbrica que només ha experimentat el seu entorn militar i no té desenvolupada una personalitat. Rarament hem vist un B1 que demostrés tenir una personalitat, més enllà de dir Roger, excepte quan són modificats, que hi ha diversos exemples de B1s modificats que amb el temps sí han adquirit una personalitat, però normalment no la tenen. Jo suposo que els imperials, per exemple, devien fer un borratge de la base de dades constant per poder tenir els droides operatius amb uns mínims, amb uns processos molt tancats. Però això per a un explorador no li serveix, perquè necessita aquest punt experimental. I de la L3 en particular, em va sorprendre molt la seva història, no? Que ella de fet és un droide astromecànic també, és un droide molt semblant a l'R2 en origen, i ella mateixa s'aplica modificacions per per ser més humana, no? Per tenir un aspecte més humà i finalment arribar a demanar aquests drets igualitaris amb un ésser humà. D'alguna manera no hi està en contra de la humanitat, ella no està en contra de la humanitat, sinó que vol formar-ne part i ser una més. Vol una igualtat. Clar, llavors aquest concepte és el que a mi em va sorprendre, que ella activament busca aquesta semblança, primer física, però finalment també a un nivell social. A tant nivell que fins i tot hi ha una escena boníssima del comentari que fa parlant amb Nakira, que diu que sí, que ella ha tingut una relació amb en Lando i que és possible i que funciona. Exacte. És molt bona aquesta escena. És una mica curiós, és una mica estranya també perquè a la vegada ella és com la parella però és com la mare també. Llavors és una relació una mica peculiar en aquest cas. Veure un droide enfadat també, diguéssim, hem vist droides amb moltes personalitats, però l'L3 està com enfadada, és com indignada, amb ganes de canviar coses tota l'estona, o sigui, no hi ha moment on no vulgui canviar alguna cosa i sempre estigui pensant en aquest tema. I a més és una cosa molt curiosa que sigui dels pocs droides que hi ha amb personalitat femenina, a més. Correcte. Vull dir que és un detall, a més afegit, saps? No en tenim prou en què és un droide que reclama els drets, sinó que ho fa des d'una veu femenina, amb la qual aquesta reclama de drets és bastant més significativa. Jo aquí tinc una teoria, A mi el que em va xocar d'això és que jo mai havia atribuït sexe a la personalitat dels androides. I després veus aquest femení que has de pensar que els altres són masculins. No sé, a mi em va patar el cap amb això, Vull dir, no, em va descol·locar molt. Clar, és que sí que hi ha hagut droides abans amb personalitat femenina, però no d'una manera tan explícita o que es recolzi en que és femenina per aportar-li un valor afegit a la seva personalitat. Perquè sí que teníem, per exemple, a l'inici de l'episodi 1 la TC-14, que és el droide protocol. La cambrera que serveix beguda en un Qui-Gon Jinn. Que els atén. De fet, la torturadora del Java... La torturadora. Sempre aquests papers guais. L'Obi-Wan Kenobi també és... Exacte, el vermell de l'R4. Hi ha alguns exemples, però n'hi ha pocs i també és un tema que ens hauríem de qüestionar per què hi ha tan pocs droides en programació femenina comparat amb tots els que hi ha masculina, no? Això també és un tema que potser és una cosa que s'hauria de canviar, no? Amb el temps i posar més droides femenins. Jo aquí en el tema de l'E3 tinc no ho he llegit enlloc, però si ho heu llegit ja m'ho direu, però em dóna la sensació que la van fer en femení perquè com que després acaba integrada al Millennium Falcon i en anglès normalment es refereixen als vaixells en femení, ets un she, the ship. Normalment, els vaixells són femenins. Llavors, clar, és queda molt raro que el droide tingués veu d'home i queda integrada en un vaixell que és she. Llavors, com que per això vaig pensar igual, és com té més sentit. No perquè volguessin que fos femení, sinó per lligar-ho més amb el fi del personatge. No ho sé, aquí la meva teoria, la deixo, ja em direu que no, m'ho escriu als comentaris. És bona, té un bon fonament. Històricament les naus que parlen gairebé totes les franquícies fiquen veu femenina. Sí, però és que tu quan en anglès et refereixes a una nau fa servir she, fa servir femení. Llavors, clar, per això tenen nom femení, perquè si no té sentit dir-li la Joan, no? És com molt raro en el seu cas. I en català també és la nau. La nau, llavors té tant vaixells de mar com d'espacials. Jo no m'agrada parlar de jetes polítiques i d'intencionalitats, woks i de més,
però crec que en aquest cas sí que van optar per al kit complet, que si havien de fer el personatge amb aquesta d'allò, es van dir que sigui dona i negra, a més, no? I ella s'expressa com a tal i es recorre molt en aquests trets, també. A la vida real, els GPS i els Googles i les Alexes i tot això, totes tenen veu femenina, de veritat. En canvi, generalment per defecte, sí, perquè suposo que hauran fet estudis de que generalment s'accepta millor. Aquest tema em sembla que és perquè la veu femenina, o la veu més aguda, s'entén més bé que una veu greu. Per això les megafonies dels trens també normalment són... Hi ha excepcions, però em sembla que té més per això, perquè se sent més bé. Doncs bé, en tornem a parlar de la 3, dels drets dels droides, perquè dels drets dels droides volia acabar també amb una altra escena que també hem tingut en un contingut bastant recent, com és la tercera temporada de Mandalorian. No sé si recordeu una escena en un bar que era exclusiu de droides, era un bar de droides, mai havíem vist una cosa així a Star Wars, i justament els temes que tracten també van molt vinculats amb els drets dels droides, perquè justament ells volen ser tractats com els humans, no? No sé què em penseu d'aquesta escena. És la primera vegada que demostren tenir por, no? També, clar, sí. Bueno, i és això, se'ls veu preocupats, amb inquietuds, pensant fins i tot el fet aquest que tinguin un pensament orientat al futur, més enllà del seu present, com a màquina. Es preocupen per què passarà amb nosaltres, no? Exacte. I tot això ja ens va donant com pistes de que realment a Star Wars els droides se'ls ha donat això, un caràcter molt important que potser passa desapercebut, però que l'estan treballant moltíssim últimament. Sí. Doncs bé, I també temps lliure per ells, i no només treballar tot el dia. Que estan a un bar petant la xerrada amb els seus amics, o sigui, és el concepte que et mostren allà. No, està molt bé com Star Wars encara obre nous camins i que té molta possibilitat encara d'exprimir i crear nous temes que és divertit per això, perquè precisament els droides tenen prohibides les entrades a les cantines. Clar, se'n fan una per això. Dius, val, molt bé, perfecte. Són aquests detallets que ja van demostrant aquesta consciència que tenen del seu ésser. Totalment. Doncs bé, més coses. Per exemple, hem comentat abans al principi el tema del concepte droide i esclau. Realment, o persones de classe més baixa, no? Els droides són esclaus? Com els veiem, amb el nostre punt de vista? A veure, no cobra. Treballen tot el sant dia, el que dic, no tenen temps lliure, pobrets, i sempre estan ocupats, i jo penso que una mica sí. Jo crec que no se'ls considera esclaus, però se'ls considera propietat. Llavors és un concepte diferent. Com si fos un objecte. Bueno, l'esclau en el fons és una propietat, però no sé si en aquest món s'havia com comentat quina és la diferència entre un humà esclau i un androide esclau. No? Diguéssim, és com si l'humà pot ser esclau, però l'androide és... No, perquè no té vida. No té vida. I en canvi ens van portant cap aquí, en aquest concepte. O sigui, jo crec que al principi no hi era tant aquest concepte, però cada cop l'estem veient més de si realment són esclaus. Quan l'L3 li treu el restraining bolt, que no em recordo com es diu això mai en català. Dispositiu de control, que també n'hi posen a l'R2, no? Doncs aquests dispositius són precisament per esclavitzar, no? I llavors jo crec que aquí ens recorden que sí que existeixen. O sigui que els droides a vegades es rebel·len i no volen seguir les teves instruccions i hi ha mecanismes per obligar-los. I llavors sí que hi ha aquest concepte d'esclau en aquest, no? Perquè realment estàs obligant a actuar d'una determinada manera en contra de la seva programació, fins i tot en contra del que volen fer. Bueno, i tenim l'exemple, per exemple, amb C3PO, que quan els interessa li fan un esborrat de memòria. Clar, dius, això ja directament és privar-li de tots els seus records, de totes les seves vivències, de tot... Ostres, ja et marca això, no? Que realment no pot decidir, depèn en aquest sentit, no pot evitar que li esborrin la memòria. O sigui, en un moment concret estàs xerrant massa, l'apaguem... Exacte, és això, esborreu la memòria del droide de protocol perquè és perillós, perquè com que és molt xerraire, en qualsevol moment pot deixar anar una informació que no convé, per tant, reset. La meravella de Star Wars és que barreja 3 ambients molt diferents. O sigui, té pàtina feudal en segons quins aspectes,
però té l'estructura de l'imperi romà en quant a les castes socials, no? Els esclaus, els treballadors, la burgesia, no? els imperials, però després té aquest aspecte retrofuturista amb tanta tecnologia mentre mantens aquests dos sistemes amb aquest híbrid tan raro, no? I és meravellós en això. El que passa que, esclar, després te trobes aquests androides tan humans com el C3PO, l'R2-D2 o aquest que hem vist a Mandalorian, el Huyang. En Huyang. Huyang també va, Ahsoka. No, l'androide assassí, no recordava el nom, que està superprogramat, no? O els de l'amenaça fantasma, que realment són màquines de matar amb una programació superbàsica, no? Hi ha tant de ventall que quins sí tenen drets, quins no, no? Uns són gairebé robots, però els altres són androides gairebé persones, o que són més humans que molts dels personatges que veiem, no? Clar, això potser també depèn del que deies ara, de quina programació els hi han donat. De fet, Anakin construeix C3PO perquè sigui un ajudant de la seva mare i el fa a partir de components. Clar, aquests components ja venen d'una altra màquina, és a dir, ostres, tots aquests droides que han sigut modificats, què representa? Que van acumulant coneixement, experiència, records i memòria del droide anterior. Vull dir, és també tot aquest fet de que són màquines de memòria, són subministradors d'informació, recipients d'informació. I C3PO també veiem això, no? Que quan Anakin l'està construint té aquesta consciència de que encara no està acabat, de que està com despullat i té el sentiment aquest, el pudor aquest oi, que encara no estic acabat de fer i tal. Vull dir, clar, el té ell, un altre astromecànic potser no el tindrà. Per què? És totes aquestes preguntes que ens podríem fer. Però sí que sembla que va lligat amb el que comentaves tu, el que és diguéssim, sí que hi ha una programació, però la programació sembla com que es permet que sigui evolutiva. No és una programació acabada, sinó que es permet que a través d'interaccions, memòries, experiències, etc., vagi millorant o canviant o no, o empitjorant, depèn de quin tipus d'androide, no? I que la manera de fer el factory reset és de tenir-los tal qual, no? Tal com els van... Doncs llavors has d'anar fent has d'anar esborrant tota la memòria per tornar com estaven en origen, però si no esborres la memòria se'n van anant cap a on van adquirint aprenentatge, els en volen, no? I llavors aquesta és la idea de per això de la programació és com una mica estranya per mi, no acabo d'entendre massa cap on va, però veig que és com una mica evolutiva, no? És com una mica tenim ara que s'ha posat de moda els Large Language Models, no? Que no sabem cap on van i què fan i que és una black box i tot això, doncs és una mica la mateixa idea, no? Hem programat una cosa, però bueno, se'n pot anar una mica de... Que de fet també és curiós que els droides que són més, diguéssim, de servei imperial o separatista o d'aquests bàndols són com més limitats, són com més casurros, són com més troglodites, més bàsics, i en canvi altres droides tenen un punt més d'intel·ligència, de relacions, també és curiós això, no? Que es veu la diferència entre els dos grans pols. Clar, pot ser que depengui ja més que del bàndol de la funció, perquè a Mandalorian, per exemple, veiem en el 7è capítol de la primera temporada uns droides que estaven allà a la nau aquella presó i que tampoc semblava que tingués molta més personalitat de la que podia tenir un droide de batalla B1. Però sí que és molt interessant del tema de les reprogramacions, no? Els diferents exemples que hem vist en els últims anys, des de l'episodi de 3PO a l'ascens de Skywalker, no? De com no pot saltar-se una programació que té integrada i que no depèn de la seva opinió, no? Que tenen aquests mòduls entre els que també inclouen no danyar humans i això. O veiem el contrast, per exemple, a l'aprenentatge, no diria programació, a l'aprenentatge que en Quill li dona a l'IG-11 quan el destrueixen, no? Com ell el restaura i com ell l'ensenya, l'acompanya, el segueix. És un aprenentatge per repetició, no? Quasi com un nen o algú que ha deixat de caminar i n'ha de tornar a aprendre. És aquest acompanyament, per una banda, que no crec que els droides imperials que hagin recuperat per la Nova República hagin tingut un padrí que els hagi acompanyat per no, mira, eres un droide torturador i ara no, ara tindrem aquí una d'allò. Jo crec que hi ha també diferents maneres d'abordar-ho i també diferents resultats, no? A l'IG-11
ja no només es reprograma, sinó que adquireix uns trets de personalitat propis que no estan basats en els seus trets primaris, i en canvi hi ha altres droids que simplement varien les seves funcions d'una forma més mecànica, suposo que integrant instruccions primàries noves a base de programació. Però el fet aquest de l'IG-11 és el que em sorprèn i el que em sembla que és un exemple de què li passa a un droid després de sortir de fàbrica, què li passa a la setmana, què li passa al mes, què li passa als 2 anys, què li passa als 10 anys de conviure amb algú que el respecta, no? Com ha canviat aquest droid i en què s'ha convertit, perquè ja no és el mateix individu i l'individu ja té certes implicacions. Ja ens porta a que l'ambient on es desenvolupen, on estan, on fan la seva feina, també els influeix. Clar, influeix molt en el desenvolupament i en què serà aquest droide. És curiós, el MiG-11 té un fet curiós, però, és que quan hi ha un moment que recupera l'antiga programació, és a dir, d'alguna manera li resta guardada de la primària. No s'ha eliminat del tot, per molt ensenyament que hagi rebut. Star Wars s'està atrevint a ficar-se en un fangar bastant. Sí, això és important. Perquè, per una banda, tenim això de que han entrat en obrir la porta a l'humanització i a l'adquisició de drets i la lluita que pot arribar a portar, no sé, des de la visió més occidental, a la rebel·lió dels droides o l'autoorganització. Mentrestant també hem vist en un dels productes no fa tant com hi ha humans que es divorcifiquen, no sé com s'ha de dir, no? És allò que el que els hi mola és fer-se màquines. No sé, tot que barrejar el ciberpunk amb la lluita dels esclaus que volen la llibertat és molt curiós, no? I depèn de com ho encarin, poden entrar en un carreró bastant curiós. I després la gran pregunta, no? Darth Vader què és? Exacte, això estava dient, l'Obi-Wan diu explícitament que ara és més màquina que no pas persona, no? Ells utilitzen aquesta transformació en un enginy tecnològic precisament com una imatge directa de la seva pèrdua d'humanitat. Llavors, en aquest cas sí que ens parlen de les màquines com que no són humanes, perquè el Vader deixa de ser humà quan es converteix en més droide. Però bé, al final nosaltres sabem que tampoc és així, que la relació no és tan directa. Simplement hi ha menys percentatge d'Anakin. Hi ha menys percentatge físic. I en accés a la força s'hi conserva humanitat, no? Si té accés a la força, bé, aquí també és un tema curiós, perquè li hauríem de preguntar a l'R5D4 o a en Huyang què en pensa d'això. Acaba de sortir, per això estava mirant a veure si era canon o no, a veure si ho podia dir, si no l'Ari em renyaria. Sembla que és canon i per tant ho puc dir. Ha sortit ara un còmic que just acaba de començar, fa relativament poc, que es diu Dark Droids, que precisament va de dret. No diré res, no spoilers, però crec que val molt la pena si us interessa el tema de droids i cap a on va aquesta idea dels drets dels droids o els límits dels droids de Star Wars. Doncs és una sèrie que és un event, que en diuen, que serà com una mena de sèrie que només es diu Dark Droids i després de Discord, però que després té events en molts dels altres còmics que potser ja esteu llegint, tipus Lando, etc. Hi haurà relació. Llavors, per allà van, Vull dir que hi tiren. Suposo que ho veurem més. De fet, els droides són una part del gran producte de Merchant dintre de Star Wars. Correcte. És un basso. Jo mateixa a casa tinc una Lola. Per què? Perquè me'n vaig enamorar i jo vaig tinc voler un una Lola. BB-8. És que... Sí. I bé, hem parlat de moltes coses que ja les hem comentades, no? Però l'escena del Tortuga d'en Jabba que has dit, la venda per part dels Jawas, això que els posen el dispositiu aquest. També en Albert ha comentat el fet que siguin importants per ser astronavegadors, que per viatjar són imprescindibles. I llavors també un tema interessant és que són els testimonis i cronistes accidentals del que passa a la galàxia, una mica també el que hem comentat, que són com els narradors. Especialment passa això a la trilogia original i això doncs que és una via d'entrada per l'espectador. No sé si vols comentar. No, més o menys és el que ja deia jo, que el droid al final sempre és l'acompanyament que connecta de vegades millor amb l'espectador que els personatges, no? I sovint ens empatitzen més els droides que veiem en pantalla que no pas els personatges
els personatges orgànics. Sí. Digues. No, que deia, a vegades els droides són els que fan que dos personatges es trobin o si ja s'han trobat, que s'acostin. No? Per exemple, a mi m'agrada molt el K2, gran fan, que hi ha com a... No? El de Rogue One, perquè no estigui situat. Cassian, no?, a una banda i Gina a l'altra, i aquest personatge estrany al mig que fa que al final Són tot acabi de catalitzadors, lligar. són- Exacte. Sí. És com un personatge catalitzador de la relació entre els tres al final, que fa que acabin, no?, lligant. I normalment porten també el pes de la comèdia, de la part còmica, de les escenes també, els droides. En moltes És ocasions veritat, s'han fet servir per això, sí. Sí. I, Per alleugir. sí. Però que alhora, bé, també ho hem comentat, però que són importantíssims, perquè en molts moments clau de no ser perquè a l'Eia li posa l'R2 al Això anava a dir, és que... ho canvia són tot, bàsics. no? Sí. Exacte, són clau. I fins i tot el cas del moment aquell en què l'R5D4 se'l volen quedar, al principi es volen quedar l'R5 i no, fes veure que no funciones bé perquè sóc jo el que ha d'arribar, el que ha de portar aquesta informació i fins i tot aquest joc entre droides de no, jo tinc una missió, aleshores, bueno, si tu tens una missió jo ja em sacrifico i marxa tu, saps? Sí, perquè no se li espatlla, ho fa expressament, això. És canon, està Això és express. canon? Ho han recanonitzat? Sí. És recanonitzat. Sí. És subtext que no vam entendre en el seu moment. Doncs bé, llavors també hem parlat del tema de la programació i com Mise 11, no? Que és un cas diferent de programació perquè és més aprenentatge i això, per què hi ha pocs droides de programació femenina? Hem tret el tema abans, però quina és la... A veure, Roger, si ja ens ha costat tenir personatges femenins en general, imagina't droides amb personalitat femenina. Sí, perquè a la trilogia original, bàsicament, el que tenim és un droide torturador, molt bé. Sí, exacte, molt bé. El primer que apareix ja és un droide torturador, A les gràcies. preqüeles tenim una cambrera. Uf, una cambrera. Dues cambreres, a l'episodi 2 tenim la del bar, la Wasset, que també ho és, i la Quins R4 clichés, P17, torturadora, que pobra cambrera. no parla. Sí. I rights activist. No? Són les tres professions. Sí, però ja Activista, Perdona, agitadora social. agitadora social. Doncs sí. Doncs ara que bé, Star Wars en els darrers temps ja ha fet un gran pas per incloure més personatges femenins amb rols més protagonistes, com darrerament a la sèrie d'Ahsoka, doncs potser en el cas dels droides seria el que tocaria ara, no? Doncs sí. Des d'aquí, companyes, reivindiquem. Sí, a veure, això sempre, però no sé. Es fa difícil. Jo sóc d'aquestes persones que prefereixo que tot orgànicament hi vagi, però sí que és veritat que si orgànicament no hi va, s'hi ha d'anar. No? Llavors estic molt contenta que últimament les coses droides, es vagin obrint, orgànicament que orgànicament se n'hi posin més, però ja ho veurem. Jo crec que sí. Com tot, anirà canviant, diguéssim, també amb les espècies d'alienígenes ha passat el mateix. No és una cosa limitada, diguéssim, ha estat limitat als actors humans, als alienígenes i als droides, per tant és un tot va amb el mateix paquet i anirà, diguéssim, ja es va modificant, no? Sí. Arribarem allà. I bé... Hi ha un tema que aviam, a mi me fa patar el cap, O sigui, Huyang, per exemple, planteja una cosa que trobo que és molt perillosa, aviam com la tracten. Hi ha un moment en què diu, conservo, i diu un tant per cent, 78% de recanvis originals. Sí. Si ens plantegem que un droide que té personalitat, que a més té la funció de mestre, que dura tant de temps, quan se li han canviat totes les peces, continua sent ell mateix, es pot considerar que és un personatge que accedeix a la immortalitat? Sí, estem entrant en coses ja molt profundes, saps? Depèn de la peça que se li canviï. Si és una peça que és operativa des d'un punt de vista mecànic o més des d'un punt de vista de ja entenc que no és el mateix canviar-li una mà que canviar-li alguna cosa d'allà on tingui la memòria, no? Però és que el Huyang precisament és el gran droide que ens dona aquesta idea d'immortalitat, d'eternitat, que porta una porrada de temps, que ha entrenat una porrada de Jedis que és com un
com un llibre, com una El enciclopèdia. coneixement i els oficis estan transmetent, segons la franquícia, via androides. No és que hi hagin moltes biblioteques ni coses aquestes, precisament, a Star Wars. I com que ells perduren més que els humans, o que les Són ells espècies les que veiem, biblioteques, de fet. Sí. fa rumiar. I els mapes i tot, és que és com... Exacte, sí. Són bases dorades. Els mapes, els llenguatges, o sigui, la capacitat de navegar més enllà i la capacitat de comunicar-te amb més... Tot el que és ampliar el teu horitzó ens estan ensenyant que, de fet, depèn Són l'internet Sí. nostre. Clar, sí i no, perquè en el tema de navegació, per exemple, ara hem descobert els purgils, que ja, Sí. no és que els descobrim ara, però per gran públic, sí que hem descobert que els droides també arriben fins a un punt. I en canvi, si volem anar més enllà, necessitem la biologia una altra vegada per poder fer aquests viatges superiors que et permeten saltar de galàxia en galàxia. El Hu Yang, sobre el tema de la programació, no? Després de tants anys, també em preguntava, ell en algun moment el programaria, però després de tants anys i de tantes generacions, en el moment en què està amb la Soca, no? Que ell al final representa i és el reflex que tenim per reviure'ns els conceptes de què són els Jedis normatius i oficials en contrast amb la Soca, que precisament intenta trencar això, però que ell per la seva banda precisament, tot i que expressa el que vol dir en els Jedis, és un personatge molt emocional, el veiem trist, abatut, veiem que els hi fa un consell també com molt protector, no? De no us separeu, o sense perdre la seva personalitat, sí que a nivell de coneixements i de l'hora d'enfrontar les coses té tota aquesta experiència que li dona una venerabilitat enorme també, i que ell mateix té la capacitat d'adaptar-se millor en aquesta nova situació que té, tot i que ha passat 25.000 anys això, els últims 30 no, però ell també s'ha hagut de reaprendre a adaptar a aquesta nova situació sense Jedis. I és molt bonic també la manera com ens mostren amb les seves expressions, amb el moviment dels ulls, El bebè 8. Clar, aquest li han donat un plus d'expressivitat. És increïble. El bebè 8 El bebè 8 té unes expressions i uns... I a sobre no és androide, no és de forma humana, que encara sembla que sigui més difícil, no? I com ho aconsegueix? Bueno, i l'altre gran droide que també té una personalitat explosiva, Chopper. Sí. Chopper és el reviut, està molt bé això que cada un d'aquests que són importants el droide emprenyat és aquest. se'ls hi marca més la personalitat, no? També que tothom per això els acaba coneixent i els acaba identificant. És un personatge més. Però aquest és un cas una mica extrem, té aquesta dependència de fer-se imprescindible perquè només ell pugui fer aquella funció, perquè així no puguin substituir-lo. Està reivindicant els seus drets d'alguna manera també, vull dir, clar. És que una cosa que m'encanta de Star Wars és que és capaç de crear nous droides i que cada un sigui diferent a l'anterior i tots superinteressants. I dius, ostres, mira quin nou personatge, que cada nou contingut té el nou droide i amb una personalitat totalment diferent de l'anterior, i fins que arribem a dia d'avui que tenim una gran quantitat de droides molt diferents i tots genials, no? I interessantíssims. De fet, no se'n parla prou dels droides navegadors de l'ull de Sion, que a mi em semblen al·lucinants, freds, però que tenen un aspecte molt diferent del que hem vist en altres droides i una personalitat com molt freda, molt d'allò, i no se'n parla prou, a mi són uns droides que m'al·lucinen i que crec que els haurien d'allò. Em falta que li haguessin donat algun una miqueta més d'allò. Marcials, aquest posat. Absolutament, sí. Completament, i sí. Aquests són els que els rebotaran. Aquests són els perillosos. Terminator, no? Ja anem cap al sector. Sí. I bé, hem parlat dels vincles afectius entre els droides, de Neva 3 i en Lando, però també, sense anar més lluny, entre en C-3PO i en R2-D2, que ja ho veiem al primer film de la saga, ja veiem aquesta amistat de dos droides, que això sí que és una cosa que potser no s'havia vist mai fins aleshores, no? Una amistat entre dos màquines, per dir-ho d'alguna manera. No, i tan diferents, i a sobre tan diferents. Exacte. Sí, que està molt bé, és el punt aquest que comentava, el punt còmic, a més el punt filosòfic de reflexió, les converses que tenen entre ells també, i està molt bé. I bé, també n'hem parlat una mica del sentiment de dol i de pèrdua, que sembla una cosa molt humana, però que hem vist droides capaços de sentir,
l'Albert posava l'exemple del droide d'Andor, amb B2EMO, i... És que jo ara no us vull fer molt rotllo filosòfic, però us el faré igualment. Jo estic veient moltes referències a l'utilitarisme, ja us vaig comentar la presó de Bentham, d'Andor i tal, i aquí torna a ser el mateix, diguéssim, la teoria utilitarista, com a mínim la de Bentham, es basa en la idea que no és tant com... Hi havia la racionalista de penso per tant soc. A tots us deu sonar el penso per tant soc, no? Doncs hi havia una altra teoria en aquell moment que estaven una mica en contra l'una de l'altra, que era no mirem tant si pensem, si som racionals, com si podem sentir dolor. Llavors ells aquesta altra teoria partia de la base de el que ens iguala no és que pensem, sinó que tots podem sentir dolor. Aquesta definició de dolor és una mica oberta, perquè pot ser dolor físic o no, que se sent dolor. I llavors cada cop que veig alguna cosa d'aquestes em dóna la sensació que van per aquí, no? És aquesta idea, perquè els droides evidentment són molt intel·ligents i poden pensar per si mateixos, per tant no estem discutint si són capaços de racionalitzar res. El que estem discutint potser és aquest altre nivell de si són humans en el sentit de si compartim emocions, si compartim dolor, no? Com passa amb els drets dels animals, un altre cop, no és tant si poden pensar i racionalitzar, sinó si poden sentir dolor. I llavors aquí jo crec que és el cap on està anant, però jo crec que hi ha d'haver algú que estigui fent una tesi doctoral que potser agafarà aquest tema, jo estaré pendent. Algú la faci, però jo la vull llegir. Potser és això, no? El fet de que no sagnin, que no tinguin vísceres, potser està aquí el per què costa tant d'entendre que necessitin o que tinguin dret a tenir drets. Però llavors recordes aquell pobre droide del Palau del Java cridant, no? I dius, aquí anem, no? Tortura funciona. L'únic que falta ja que ens ensenyin, crec jo, és que vegis un robot penjant la destrucció un droide penjant la destrucció d'un droide, no? Perquè això em sembla que jo no recordo haver-ho vist en cap moment. No. Sí, no, efectivament no... Si ja ens ensenyen això, ja és que és l'última reacció visceral humana, no? Que falta que ens ensenyin, perquè raonen, senten, pateixen, tenen relacions d'amistat, relacions sentimentals, saben, tenen la pèrdua, el dol, ja només falta la venjança, no? És que no sé què més poden tenir, o la ira, no? A part d'això. La ira seria... Jo crec que potser sí que no l'hem vist en aquest nivell. Després ja sí que ja no quedaran arguments per dir sí, han de tenir els seus drets, no? A mi em fa gràcia una frase d'en Dex, l'amic d'en Obi-Wan que té un bar, que li diu si els droides poguessin pensar ni tu i jo seríem aquí, no? I no l'he acabat mai d'entendre perquè realment tu veus els droides i sembla que sí que puguin pensar, no? No sé vosaltres com interpreteu aquesta frase. Menys preu. Sí. I por al veure'ls com una amenaça. Si es descontrolen, què ens podrien fer? Són més eficients, en general. A veure si no fan... Si no funciona malament. Al final és com la por de les IA que tenim ara, no? De si trauran la feina. Exacte. Sí. Clar, però penseu també, ara m'ha vingut al cap, que parlaves de l'atac dels clons, també el concepte del que tenen dels clons. Els clons a l'Imperi al final els acaba veient com uns droides, encara que siguin éssers biològics, però també estan preprogramats, també tenen poca capacitat d'aprenentatge, excepte experimental, que els hi donen els Jedis quan els hi fan de generals. Però una vegada marxen els Jedis, tornem a veure que la majoria dels clons tornen a la seva programació primària, tornen a ser màquines fredes, no? Encara que biològiques, però que l'Imperi decideix desfer-se d'elles, com anem veient a The Bad Batch, com una cosa prescindible, com un útil més. Llavors... I a Clone Wars també hi van haver episodis de defensa dels drets dels clons. Sí, correcte, Estem en el mateix camp, que es consideren paral·lels. Es van crear per un... L'excusa que donen és es van crear, nosaltres els vam crear, tenien una funció i ara ja no. Exacte, són uns apastats. Quan han de tractar amb altra gent, a la que els hi veuen la cara ja està. Sí, ho hem vist en més d'un lloc. Sí. Deixa de ser també com els droides, no? Un baixa estofa. Clar, en aquest cas encara és més
impactant perquè són humans realment. Aquí sí que no hi ha dubte de si, clar, estem debatent amb tots els droides, en el cas dels clons, és que són humans, són persones, no hi ha cap mena de dubte, i tot i així reben un tracte inferior, no? I fins i tot amb la primera ordre també tenim la idea que si te'n vas una mica del cas, de fet també et reprogramen, no? Hi ha el reconditioning, no? Sí. Que li diuen, però Clar, en el tots els fons anem a soldats. parar cap al mateix lloc. Sí, sí. Diguéssim, hi ha algú que sempre són de qualitat menor i que per tant se'ls pot reprogramar perquè tornin a fer la seva funció per la qual es van crear o per la qual es van adquirir o per la qual es mantenen. Bueno, és un deix d'aquest feudalisme que veiem també dintre de la saga, que hi ha diferents estats, diferents classes socials. Doncs bé, si us sembla bé, tanquem el tema de temes generals i ara parlarem una mica d'alguns droides individuals, que alguns ja els hem anat comentant, però bé, per comentar una mica els droides més importants i aneu-vos recordant-los tots perquè després farem la votació per decidir quin és el vostre droide preferit de tots els presents de Star Wars. Òbviament, clar, a Star Wars hi ha tants droides que no els podem posar tots, n'hem posat una selecció dels més importants i algun de curiós, així que bé, el primer que tenim, bé, òbviament, R2-D2, el Torito, mític, no? No sé, algú vol comentar alguna cosa? No sé què és per dir. Què n'hem de dir? No sé, hi ha algú que no el coneix? És una icona, no?, de Star Wars. No, jo el rol a la trilogia de seqüeles. És l'únic que em descol·loca prou, o sigui, era una peça inicial, va ser una de les coses potser que de cara a l'episodi 7 vaig entendre que li volien donar protagonisme al bebè, que ja marcaven el salt generacional. És que R2 està mort de pena perquè no hi ha Luke, clar. Un altre mort És que és això, un un altre seguit, ja ens el van Ella es posar. desactiva perquè no hi és. I això em va descol·locar una mica, però bé, entenc que el bebè Havia de fer un pas al costat. havia de fer un pas al costat i havia de ser allà. Sí, sí. Després tenim bé, parlant de R2-D2, hem de parlar també de C3PO, el seu company inseparable. Perdoneu, però C3PO és un dels droides que estan més maltractat, perquè quantes vegades l'hem vist amb un braç diferent, Sí, pobre. Reprogramat. esborrat de memòria, desmuntat a l'esquena de Sí, Chihuahua, sí. que el pot allà desmuntat a dintre d'aquella reixa, és pobre. És veritat, si t'hi pares a pensar, És el Ha sac dels brincat clons. tant, que és normal que estigui sempre preocupat. L'atac dels clons a la fàbrica de... Ansietat. Que tenia el Captain cap i el cos, vull dir... Té ansietat, Sí, té sí, sí, ansietat. Sí, sí. Pobret. Bé, la nova generació, no? En BB-8, que em sembla també superoriginal, també la forma, no? La manera en com es desplaça, no sé, i és superadorable, també. I com comentava Anima, la capacitat de... Hi ha una escena al principi del Despertar de la Força que veus reflectit en el visor les flames, Sí. no? I dius, ostres, Sí. com pot transmetre tant una imatge ben senzilla que sembla, Jo no? considero un disseny tan inútil. Per favor. Aviam, el C3PO tothom té clar quines funcions té. R2-D2 és molt destre, té moltes habilitats. Vull dir, pot tallar unes soldadures, pot connectar amb un ordenador central, reprogramar qualsevol cosa, pot reparar una màquina, la nau... Aquest també, també repara. Pensem al BB-8. És mecànic, és una navalla suïssa. Mecànic de nova generació. Tots els braços que treu allà per tapar... A l'R2 no podia fer això. És un avanç comunicatiu Ja important. m'estic posicionant, Bé, aquest també ha sortit a les converses en K2SO de Rogue One, que també el van veure i dius, ostres, quina personalitat, no havíem vist mai un droide com aquest. No sé si voleu afegir alguna cosa més Bueno, sobre és també aquest. un cas de reprogramació, no? Sí, Exacte, és sí. un cas de Exacte, sí, reprogramació amb el que diuen que hi ha algunes coses que no funcionen gaire bé, no? Que és que diu el que Sí. pensa immediatament sense filtrar res. Sí, sí. No, jo en destaco d'ell doncs, les imatges que hem vist a Mandalorian de l'atac a Mandalore, dels Tics, que fan por en aquella escena que fa homenatge a Terminator, que em sembla al·lucinant també. Després d'haver vist en K2SO, doncs veure aquella escena i veure la por que feien quan atacaven una colla d'aquests plegats em va semblar una genialitat. Sí, sí. I bé, i tant de bo el veurem d'aquí poc a la segona temporada d'Andor, a veure si veiem com es coneixen els dos personatges. Bé, d'aquest... Em sembla que ja ho hem dit pràcticament tot, però si algú vol afegir alguna cosa més sobre l'L337.
És que ja ho hem dit, no? Una cosa important dels droides que potser no ho hem dit, però també és veritat que clar, alguns dels actors que estan darrere d'aquests droides també tenen unes personalitats i una forma d'actuar, i si t'agrada aquell actor també a vegades és molt fàcil que adoris aquell tipus de droide, no? T'ho dic, el K2, el K2, o en David Tennant de Huyang. Llavors, clar, a vegades és gairebé inseparable, no? Què és el droide, què és l'actor, i realment en aquests que són humanoides i que tenen veu humana també tenen aquest plus, no? Però que droides que no tenen veu humana o que no parlen, no? Entre cometes, fan sorolls, també et donin el mateix nivell d'emocionalitat, és una cosa molt... Vaja, crec que només... Potser s'ha fet a altres llocs, però crec que Star Wars aconsegueix molt bé. Jo per comentar alguna cosa que no hem dit sobre la nena 337, és que és un gran exemple de la combinació, l'equilibri perfecte entre CGI i pràctic, perquè si veieu imatges de darrere les escenes, darrere les càmeres, veiem l'actriu amb moltes peces que són reals i després com la part que té més cables i això doncs és CGI i al final dona un resultat perfecte, jo crec. Bé, aquest droide també és un dels droides femenins, en programació femenina, que molta gent ni ho sap, perquè clar, dius, no sabem si és masculí o femení perquè és... És el que deia... Exacte, tu comentaves que per tu no... No, jo que... És que no li veia la importància, no? Durant molt de temps no ha sigut determinant de res, fins que t'ho han plantat en els morros, no? Com algú important en aquell moment. I els droides que no parlen, a més, que els altres, com que sabem que hi ha un actor o una actriu darrere, doncs sabem si és masculí o femení per això, no? Però els que no parlen, tant és, podrien ser qualsevol cosa. A veure, que també podem fer la idea de que se'ls reconegui com a femenins és també un reconeixement d'un dret a ser. Bé, com sabeu no acaba gaire bé, acabem perdent el cap, però... Spoiler alert. Hombre! Aquest droide també és interessant per les emocions que transmet. És un droide que ha patit, ha estat maltractat, no? I té aquest sentiment com que no s'ha acabat de recuperar tant. Té un trauma. Sí, exacte, Sí, té un trauma. És molt curiós, això dels Expressa el traumes trauma dels droides totalment. també et dona la idea aquesta de com va reafirmant, que són éssers amb emocions, que senten, que es preocupen, que pateixen. Sí. I dius, aquest droide és una cosa... És un con amb una roda i en canvi tot el que transmet. Tota la càrrega que té, sí. I parlant de personatges amb patiment i tortura, doncs tenim aquest que també hem comentat, no? En B2EMO d'Andor, que també genial, no? El personatge i tot el que et fa sentir com a espectador. Que és potser el primer droide que veiem que tartamudeja. Sí, és veritat. Que té aquest tic així que també ja li dona un punt de personalitat. Sí. Totalment. Llavors tenim aquest, IG-88, els he posat junts, IG-88 i IG-11, que és el de Mandalorian, perquè són del mateix model. Realment l'interessant és IG-11, que passa que IG-88, que és l'original, l'he volgut també destacar. A més m'encanta el seu disseny, sempre ha sigut un dels meus dissenys preferits de droide de Star Wars. I bé, en el cas de IG-11 és interessant per tot el que hem comentat, no? D'aquest aprenentatge que ha hagut de reviure, etc. I després encara l'hem vist amb en Grogu pilotant-lo, fent sí, no. També és genial. Clar, però ja passa a ser només un robot, perquè ja no allà ja és un meca. perd la seva personalitat, diguem, ell és mort, utilitzen la seva carcassa només. El cadàver. Sí. Aquest personatge també n'hem parlat, en Huyang, que l'hem vist recentment a la sèrie d'Ahsoka, també l'havíem vist anteriorment a The Clone Wars, i doncs això, és un droide que ha viscut molts anys, és un gran coneixedor, a més era l'encarregat d'ensenyar als jovens Jedis, no? Aprenents, Padawans, a construir els seus sabres làser, i bé, doncs és també molt interessant. I és un dels droides que més aparença humana té, no? Perquè entre l'expressivitat dels ulls, el nas, la boca també més definida del que acostuma a estar. Però si fixeu, és molt estrany el cas de Star Wars, que hi ha un droide que intenti representar un humà. Sí que tenen formes humanes, evidentment, els de protocol, generalment estan preparats per la interactuació, però
no intenten mai substituir a nivell d'aspecte. Jo no sé si hi ha cap cas És que canònic. això també marca el punt d'evolució que hi ha hagut dintre de la saga, perquè Lucas ja volia que C-3PO fos un droide que fos inexpressiu, Clar. en aparença, que s'expressés a través de les seves frases o dels seus gestualitats, però d'aparença és això, si ens fixem, hi ha hagut una evolució molt marcada dels droides, de que cada vegada expressen més i de diferents maneres. Clar, però fixa't en la mà del Luke, no? Que li tallen la mà i li posen una mà amb un aspecte absolutament orgànic. Sinistre, Ningú fabrica droides o replicacions d'humans amb aspecte totalment humà. Tècnicament és possible, no?, dins d'allò, i en canvi no n'hem vist cap, o cap que jo sàpiga canònic. Sí que hi ha un referent, per exemple, a Sombres de l'Imperio, que hi ha un droide que es diu Guri, que ella sí té aspecte humà i es fa passar per humana, però és una cosa que encara no hem vist, com a mínim en l'audiovisual. En el còmic és possible que hagi sortit i se n'hagi escapat. Sí, que hi ha algun documental, sí. Molt bé. També, ara que has dit això del cas d'en C-3PO, que d'aspecte és totalment inexpressiu, perquè no té mobilitat a la boca, però en canvi, com aconsegueix expressar emocions, que encara té més mèrit, vull dir, perquè... Que en Huyang ens va quedar clar quan veu que ha perdut a la Xoca, amb el seu moviment dels ulls, la tristor, tan sols encongint la llum dels ulls li notaves aquella tristor, no? I dius, hòstia, en poc aconsegueixen reflectir el sentiment d'en Huyang. Sí, és que li han posat un recurs que realment li ha donat molta més expressivitat, que ell no depèn només de la paraula del gest, sinó que té una mostra. Ja amb la solemnitat del personatge. Clar, lliga amb un personatge que s'ha de relacionar amb els nens i els ha de donar un feedback molt directe de si ho estan fent bé o no, d'allò, ha de passar d'ensenyar a saber. Clar, té molt sentit per al personatge que sigui així, realment. I com comentàveu, tot ajuda amb la gran interpretació d'en David Tennant. Bé, Lola, no podia faltar. No sé si vols comentar alguna cosa. Lola va ser el gran exemple del droide que es fa pensant en anem a vendre aquest Nadal, a vendre Loles. I vam caure tots com... Sí, vam caure tots, vam dir, vull una Lola. Teniu la Bounty Collection al Carrefour a 3,99. No va quallar, em temo. Aquest és un exemple de droide potser no tan... no sé, no tan rellevant comparat amb altres, no? Que són molt més importants. Però precisament veiem això, que són droides fabricats amb una funció molt emotiva, molt propera al posseïdor, la posseïdora en aquest cas. És com, no és un droide de protocol, no és un droide astromecànic per navegar, sinó que és un droide més pensat per cuidar, per fer companyia... Pels nens, és un Exacte, fins i tot la forma que té, així com d'insecte, que ens recorda... És perfecte per ser el droide d'una nena petita. Sí, exacte. Llavors tenim, doncs, Ai, sí, per favor. altres droides que clar... Els hem vist també en 1001 moments i passen desapercebuts totalment, però que també és una altra icona de Star Wars. Totalment, no? Sí. I clar, així com hi ha els droides que sí que tenen una personalitat molt clara, doncs hi ha altres tipus de droides com els droides ratolí. Però també veiem, interactuar entre ells, a vegades que et xoquen, a vegades que... Sí. Perquè ningú s'ha centrat en ells, perquè no se n'ha parlat prou, però potser encara tindríem alguna sorpresa. Sí. Es podran votar? Home, i els altres... Uns altres mites són els gong, no? Aquest és el que torturen, eh? Sí, és Sí, veritat. aquest és exacte, és el que... Sí. Va quedar, jo traumatitzada d'aquella escena. És pitjor que E.T. Són unes escombraries amb cames, però en canvi... Sí, només bateria, sí. La utilitat que tenen. Sí, és allò que no tens bateria al mòbil, busca un gong. Hi ha la versió llarga també, hi ha Sí, diferents. és com, És portàtil, menys portàtil. Sí. I de Bad Batch ens va donar un gonki, el gonki, que és el gong tots així, que tots estimem. Altres Les droides meves amigues. mítics. Ostres, realment, és que són, vull dir, uf, quan et pares a llegir com està fabricat aquest droide i tot el que porta, dius, però quina ment malvada ha imaginat aquest tipus d'aparell, que ningú no el construeixi, per favor, perquè
va superequipat amb tota mena d'artilugis per torturar, maltractar i provocar dolor. És És impressionant. el que associaries al futur exèrcit nazi si no haguessin perdut, no? Sí, no? Molt maquiavèlic. Amb aquest no pots Molta ràbia, empatitzar, no? Realment, quan apareix un és un ja està, ja tenim aquí una sonda, ja em poso nerviosa. Bé, altres tipus de droides, doncs tenim aquests tan simpàtics, droides de reparació. Molt cookies, aquests. Són molt graciosos i quan els hi toca el nas doncs es recullen. I com a exemple individual d'aquests droides, si heu vist de Clone Wars n'hi ha un de molt simpàtic, que és aquest, en Bloc 47, d'uns capítols que els protagonistes precisament són els droides d'aquesta sèrie de capítols. Són uns capítols que són poc rellevants potser per la trama general, però són els favorits de George Lucas, per si no ho sabíeu. A mi m'agrada molt, hi ha molta gent A mi també. que no els hi agraden, però jo trobo que són uns capítols genials, precisament perquè et dona l'oportunitat de fer tots aquests llenguatges no verbals i interaccions d'una altra mena que els fan molt particulars. I aquí sí que els protagonistes són els droides d'aquests capítols. El droide mèdic, mític droide mèdic també que hem vist a molts continguts. Aquest també és molt curiós, també mític de la porta d'en Java, de la manera com parla, no? Sí, també. D'aquest droide també l'hem comentat, no? Una droide cambrera, en aquest cas potser no és el millor exemple, és a dir, està bé que hagi Clar, és un exemple problemàtic. Els primers femenins, està sexualitzat, a més és camarera, té tota una sèrie de banderes vermelles aquest droide, que et fa pensar que potser el Dex era una mica racista de droides, també, per tenir aquest droide aquí. Exacte. A l'Obi-Wan tampoc els hi tenia gaire pressi, L'altre gran. Aquest, el droide torturador, no? També. Un altre droide amb qui no pots empatitzar. No, entre aquest i la sonda en tenen No, però pot xutar i fer vol. Sí. I aquest també l'hem comentat, no? També torturador. La torturadora. La tortuga. I que l'hem vist fent una altra funció totalment diferent a The Mandalorian, fent de cambrera a la cantina. I amb la veu, en canvi, a Mandalorian té la veu d'en Hamill. És veritat, sí. Per tant, no sé si és que no és el mateix droide o ha No sé, tingut un... jo sempre he pensat que tenia veu masculina, però sempre surt que és un droide Sí. femení. No, Doncs no. tampoc importa. Més droides torturadors, aquest que també el veiem al Palau d'en Java i que després el recuperem al llibre d'en Boba Fett. Hem vist també del mateix model també fent papers de tortures. R5-D4, el que se li espatlla el motivador i que després veiem a The Mandalorian. Llavors, altres droides més de combat, no? Amb un disseny espectacular també, a mi sempre m'han encantat aquests... Les preqüeles tenen dissenys de droides que sempre m'han fascinat. I aquests són un exemple, no? Com els mouen així, rodant, amb l'escut protector aquest que tenen, bé, els droideques. Els droides Roger, no? Coneguts popularment. Són els més pringats de la galàxia, la veritat. Fabricats en sèrie de qualsevol manera, tirats al camp de batalla. Són baratos. Sí, producció econòmica totalment, allò de sèrie al punt. Sí. No són forts individualment, però ho supleixen amb un gran nombre de... Sí, bueno, perquè o poses un gran nombre o no... Sí. I bé, com a exemple individual dels droides de Boba tenim un de molt característic que apareix als còmics, que es diu Senyor Ossos, Mr. Bones en anglès, que també està molt bé com a exemple, no? També de reprogramació abans que hem tocat el tema. Sí, també hi havia en els Lego Freemaker, que també van acompanyats d'un B1 modificat amb peces de diversos droides. O sigui que allò que dèiem abans, no? Un B1 en el seu context normalment no té personalitat, però amb el temps i en segons quina companyia doncs acaben sent també droides molt característics i amb una personalitat pròpia forta. Sí. I... ja està. No, perdó. Bé, un altre model de droide, tenim el droide de batalla, doncs el superdroide de batalla, no, també. Però també amb un disseny molt original. Molt cap quadrats, vull dir, molt endavant, i si s'ha de carregar els altres proves droides que té pendents, els aparta, els escombra, és igual. Com que són superiors, aquests disparen amb el braç, no? També és un tret característic. És que és curiós com alguns mantenen les 3 lleis de la robòtica a rajatabla i en canvi hi ha aquests altres que no tenen cap mena d'escrúpol en destruir tot. Amb els seus iguals, saps? Vull dir, Sí. Jo, de fet, tant els superdroids com els battledroids... Jo els entendria més com robots, no?
No, perquè veiem que amb el temps sí que tenen personalitat, però que al final neixen de la necessitat de que en la saga anterior teníem pocs Jedis que mataven pocos malos i ara tenim uns protagonistes que suposa que són superbons els Jedis i tal i que s'han de carregar 50.000 enemics i si es carreguen 50.000 persones encara que portin una armadura farà lleig. Llavors és com els droides més inocus, no tens debats com sangren, no sangren amb sable làser. Bueno, aquests no sangren. És family friendly. Sí, exacte. Altres tipus de droides variats, doncs els droides brunzidors aquests en què es troben a la venjança del Sith. Aquests que també són interessants, els droides voltors, també m'agrada molt el seu disseny, com caminen, com s'enlairen, no? I aquí ja entrem en un tipus de droide que és el droide nau, que en diria jo, no? Exacte, és aquell punt mig ja evolutiu. Això és de Battlestar Galàctica, això té un estil molt de disseny, molt Cylon, no sé si sou de Battlestar Galàctica. Jo ho desconec. Però té un disseny molt... No sé, vas a que és previ a la Galàctica dels principis del 2000, però... No, en la moderna. Clar, no, aquesta s'assembla... Sí, amb aquesta. De fet, jo diria que els Cylons moderns s'assemblen en aquest disseny del Duc Chiang, més que al revés. Perquè els Cylons antics no tenien aquest estil, eren molt més arrodonits. I clar, és una característica interessant dels separatistes que fan servir molt droides per coses que en el futur l'imperi farà servir naus, no? Perquè aquests venen a ser uns predecessors dels caces TIE, però aquí són droides, tenen... Bueno, també et dona el punt de vista quin tipus de tecnologia predomina en aquella cultura, en aquell moment. Però també té molt la idea que el problema separatista, bueno, clar, aquí podríem igual discutir-ho i jo m'equivoco molt, però que va ser creat i per tant has de com prefabricar tot. És això, creació en sèrie, fàbriques de... Fabriques també els que aniran a la guerra per defensar això que has precreat, no? És com un... Tot és una mica prefabricat. I un altre exemple de droide nau encara més clar són les canoneres droides aquestes, que dius, és que podria ser una nau perfectament per mida també, però no, veiem que tenen fins i tot com uns ulls i que són droides realment, van sols, per dir-ho d'alguna manera. Una altra forma insectívora. També l'exèrcit droid ens dona la idea de que perquè un droid sigui realment intel·ligent i eficient és realment costós. És més fàcil entrenar les persones, no? Com fa l'imperi, que no entrenar els droides, perquè l'exèrcit separatista té droides comandament, no? O els comandodroids o els droides de comandament, que sí tenen una intel·ligència molt per sobre, fins i tot intel·ligència que posa en escac els Jedis, però són molt escassos, per tant deuen ser molt costosos que un droide arribi a aquells nivells de consciència, fa falta o temps o molts diners perquè tinguin aquest enteniment. I més exemples de droides? Doncs si em deixa passar la pàgina. Home, que ens el deixava. n'hem parlat també, el droide de Rebels i que hem vist recentment en acció real a Ahsoka, també amb una personalitat molt característica. És com un R2 però diferent, no? En Filoni ho definia com si en R2 és el gos, en Chopper és el gat. I em sembla una definició molt bona, no? Sí. I bé, no sé què veureu. No, és que és perfecte. No, de fet, justifiquen el caràcter de Chopper, el justifiquen pel fet que ha estat també moltes vegades no reprogramat, sinó que se l'ha hagut de reparar molt sovint i per tant també ha anat acumulant moltes capes diferents de personalitat fins que arriba un moment doncs que, bueno, és el que és, ell és així i ja està. Creieu que amb el temps tindria temps de fer-se prou modificacions com el cas de L3? El tipus de caràcter que té, jo crec que serien bastant bons companys. Són tipus de droides molt No diferents, sé si perquè ell és un voldrà ser astromecànic. o es desprecia directament els humans. Però en tema de reivindicar drets, jo li veig molt, Ui, els seus. Home, quan li diuen davant del comentari d'un mer droide, mira com volia... Ui, ja l'hagués liat. I bé, també un altre de Rebels és AP5, també d'un model que hem vist molt a Star Wars, però aquest doncs que també té certa gràcia, no? I la relació... Bé, si heu vist Rebels doncs ja sabeu. Llavors també, de Clone Wars i de Bad Batch hi ha també un personatge que és també molt interessant, que és aquest en Easy. Bé, tampoc no cal
explicar-ne massa, però també he traduït Cubell, realment es diu Bucket, però he catalanitzat tots els noms, però és que Bucket realment és Cubell. A veure, qui no coneixia aquest droide, que aixequi la mà. Molt malament, no heu vist Resistance. No heu vist Resistance, esteu aquí i us feu passar per fans de Star Wars. Aneu a veure Resistance a casa. No, però l'he posat perquè és un exemple que cada producte, cada sèrie té com el seu droide característic, no? Que comentava abans, que cada un és diferent i doncs aquest és un més que també té una personalitat pròpia i que bé, si veieu la sèrie doncs ja... Veurem el Cubell. Ja està atrapat. Aquest droide també volia posar-lo, un altre droide de programació femenina, però en aquest cas té una història molt interessant que Jordi, si vols explicar. Sí, de fet aquest droide sorgeix de... Bé, la filla d'un dels membres de la 501 americana, ja em corregireu si no ho dic del tot bé, però la filla d'un dels capatassos de la 501 doncs, va tenir leucèmia, es va fer tota una campanya de recau de fons, no sé si va ser a través del Make-A-Wish, que col·labora amb aquest event també, i en honor de la seva filla, que es deia Katie, doncs van fer aquest astromecànic, exacte, que és el Katie, el R2 Katie, i que s'ha fet servir moltes vegades per motius benèfics, no? És com una de les cares més relacionades amb això de Star Wars, i que per sort l'hem pogut veure en pantalla, l'havíem vist en figureta ja fa molts anys, i en les desfilades de la 501 americana no acostuma a fallar-hi, però bé, que l'hem pogut veure en audiovisual, que també està molt bé. És un bonic homenatge, no? Sobretot tenint en compte que va ser creat. Correcte. Sí. És que ja s'ha convertit en el leitmotiv de la... Sí, exacte. Està molt bé que és un personatge que no ha nascut en un contingut i llavors s'ha aprofitat per això, sinó que ha nascut a fora del contingut és un ou de Pasqua, directament. I llavors s'ha incorporat i quan veieu les imatges va aparèixer de Clone Wars i també de fons el Despertar de la Força. Però aquí t'adones que és que ja és cultura popular. Ja no és una simple franquícia de cinemes o de televisió, no? I la integració dintre del dia a dia de la gent porta que passin coses així. Sí. Bé, un altre personatge, ara m'ha vingut al cap, que va fer el debut a fora és en Boba Fett, que va aparèixer en una desfilada i després ja el vam veure en el contingut audiovisual. Però havia sortit abans a l'especial? No, primer va ser la desfilada. Primer va ser la desfilada i després va ser... Clar, havia de ser Acció de Gràcies, em sembla que va ser la desfilada, i a l'especial de Nadal on va aparèixer en el curt animat. És curiós. I bé, hi ha aquest droide que no coneix ningú, però l'he posat simplement perquè m'encanta el seu disseny amb aquest cap transparent. És un droide que apareix a Rogue One en algun moment de fons, no sé ni el moment, però l'he volgut posar perquè per veure, ja tenim tants dissenys de droides que en trobem de meravellosos, no? El que he posat de portada de la xerrada, que també és com un C-3PO però blau elèctric, que és de l'escena precisament del bar de droides de la Mandalorian, i l'he posat perquè m'agrada molt el seu disseny amb aquest color. I aquest doncs, és un altre exemple que també m'agrada molt, amb aquest cap transparent que se li veuen als circuits. Bueno, dona l'idea aquesta, no? Que cada sèrie posterior representa que és una millora de l'anterior. Aquest doncs, té la cúpula transparent, els R4 ja seran d'una manera, els R5 ja es modifica el cos, vull dir, aquesta continuïtat. Per modes també. Sí. Els mandos de la PlayStation quan els van fer transparents també. Sí, és veritat. Vindria a ser una cosa que... Evolucionen seguint la societat. Això, és igual que les armadures d'Iron Man. Cada armadura no és... A l'anterior he tingut problemes en no sé quina. Doncs, a la següent, hi haurà uns noies, no? Potser Sí. de R2 i de R3, al final. Després, bé, un altre droide també interessant és aquest, els Dark Troopers, soldats foscos, que hem vist a The Mandalorian, i aquest és un droide completament diferent, no? Està fet per... Màquines de matar. Sí, màquines de matar, bàsicament. Poca broma amb això. Sí. Sí que fan por. Sí. A més, volen, no? Abans Sí, és dels pocs droides que veiem volar, no? Els astromecànics sabem que volen des del 2000, però poques vegades veiem un antropomòrfic volant.
fora dels encara droides fa- nau que hem comentat. Això encara li dona el punt més terrible, de dir, és que a més no en pots fugir perquè et segueix volant. Sí. I bé, també no volíem deixar de banda els còmics. Té dos personatges que són genials, que són com en C3PO i R2D2, però amb la versió dolenta o... Bueno, Sàdica. Malvada, sàdica. Aquesta és la paraula sàdica. Perquè a més és molt divertit el sadisme que tenen i com parlen de bueno, i com el torturem? Què li fem? Li fem tant cosa, li fem tant altre? No, jo no puc fer. Vull dir, és genial, és genial. Sí. Doncs bé, apareixen els còmics de la doctora Afra i això es diu 000 i BT1. També en el camp dels videojocs tenim un droide també molt adorable i molt estimat, que és en Ara BD1. corren per Disney ja, Sí. com Disney ja tenen anat marxant, sí. I això que hem vist als videojocs, també a Boba Fett hem vist un model també que ja ha fet el debut en les sèries d'acció real. No us recorda, sobretot el cap, el robot de cortocircuito? Sí, Una mica, Sí, sí. Johnny Five. exacte. És molt Johnny Five. Sí. Sí. I llavors també tenim els HK-87, per exemple, que veiem a The Mandalorian, I Ahsoka també. i a Ahsoka. Tot i que Mandalorian sortia de negre i a Ahsoka han agafat el vermell, no? per seguir amb tota l'estètica de les bruixes, i que a la vegada estan basats en un droide ja no canònic del KOTOR, que era un dels personatges principals, que era l'AK-47. Molt bé. Doncs ja està, aquest era l'últim. Bé, hi ha molts més droides, com he dit, a la galàxia, però és un recull dels més importants i alguns així que Jo tinc m'han una creat pregunta. l'atenció. Ja que has posat aquest i el Dark Trooper, Sí. aquest és superior al Dark Trooper, encara que l'altre pugui volar, no? Perquè quan arriba en Luke se'ls rebenta tots amb un pim-pam i en canvi aquí 3 posen en jaque a la Soca. Jo entenc que l'Ahsoka no és el Luke lluitant, eh? El Luke és un fora de sèrie i l'Ahsoka no ho és. I... Això, a veure, això ho hem de deixar passar. Ho ha passat malament, i el Luke no, el Luke és lo más. No, això ho deixem per un altre dia. Això per una altra cantina, No, però aquests són droides, clar, són droides assassins i els Dark Troopers són una altra cosa, i així tots els Dark Troopers ja hem vist que també la millor és posar-hi carn, no? És posar-hi un clon a dins o posar-hi un humà que té tot allò que un droide no té. Per mi al contrari, jo crec que els Dark Troopers són com pesats, forts, durs. I aquests són àgils. És que són molt són àgils, diferents. en moviments, Llavors la manera de salten i lluitar com contra uns o són, contra sí. altres ha de ser diferent. No és ben bé el mateix. Jo crec que per això no és que la Soca sigui menys i tal. Clar, aquests estan més propers als Magna Guard. Que no es noti que m'agrada Sí. molt la Soca. Mira, és veritat, un droide que no hem posat són els Magna Guàrdies del Grievous, que també són interessants. Absolutament, i el guió del capítol mana. Aquesta és la gràcia també de Star Wars, que després ens barallem i posem a parir. Si no, no hi hauria. Això no té coherència. No, siguem flexibles amb el que pensem que són les coses. Exacte. En gaudirem més. Bé, doncs, acabem la xerrada. No sé si ens hem passat de temps, segurament sí. Sí, fa estona. Doncs no greu. Aquí ningú es queixa, per tant. Jo pensava, no tinc cap rellotge, però segurament ens hem passat de sí. Bé, moltíssimes gràcies. Votació, no? Sí, ara farem la votació de quin és el droide preferit. Dark Trooper. Triple 0, qualsevol d'aquests, no? Sí? Sí, Com clar. que no els direm tots, no sé. O què fem amb alçada? Que tothom cridi. Ho diem nosaltres. A veure si hi ha No, gent tu al públic que passa la estigui diapositiva d'acord. i Va, allò fem ràpida. N'hi ha moltes, de diapositives. Molt ràpid. Qui vota per aquests? Ningú. Fora. Aquest? En BD. Ningú. Dos vots. Ho vaig apuntar. Anoteu, dos per en BT1. 000 BT1. Un vot. Dos vots. Ferran no falla. Soldats Fos. Dark Trooper. Vinga, jo. Molt bé. RSSU. M'agraden els upgrades, Ha de ser un R3. R2KT. Covell. ASI 3. Ningú. AP5. Ningú. Chopper. No pot ser. Quants pots tenir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
Es va a la marxa. Tenim un clar candidat, Ja està. Es pot votar més d'una vegada, no? Canonera droide. No. Droide voltor. Droide bronzidor. Superdroide de batalla. Superdroide fan. Senyor Ossos. Droide de batalla. Droideca. R5D4. B de 8. 8 de 8. 9 de 9. Droide d'interrogació. RA7. TT8L. Si algú diu que cridi, perquè droide mèdic. RA47. Droide de reparació, droide de sonda. Vot negatiu. Gonqui. Droide de gong. Ratolí. Lola. Ja has votat. Huyeng. Mira, 2 vots per a Huyeng. IG-11. Un vot per IG-11. Molt bé. IG-88. B2EMO. No té fans. DO. R4P17. L3. Diu? K2SO. Dos vots. BB8. Jo. C3PO. 2 vots per C3PO. R2D2. 1, 2, 3, 4. 4, no? 4. Oh, doncs tenim un clar vencedor. Sí. Clar guanyador, Chopper. Doncs bé, ara sí, moltíssimes gràcies per haver assistit. Espero que us hagi semblat interessant, entretinguda i heu passat una bona estona en aquesta primera cantina presencial de la història. Moltíssimes gràcies als participants, ha estat genial. Hem comentat tot el que tenia anotat i molt més, així que jo m'he passat molt bé, així que espero que vosaltres també. Anava a dir, feu m'agrada si us agrada. Si aconseguim posar el vídeo, Clar, pels que mireu a YouTube, feu m'agrada. I per vosaltres, doncs, si no esteu subscrits al meu canal d'Art Segador, doncs agafeu el mòbil i cerqueu d'Art Segador, subscriu-vos. I també als companys del Far Friki, de la Batcova, Jordi Nouwen, que té un podcast de Connexió en Tatooine, que no ho ha dit. Connexió en Tatooine, sí. I bé, compreu moltes herbes Suncat. Sí, per favor, aixequeu-vos i mireu les etiquetes perquè realment està molt ben trobat, sí. I sobretot si us agraden els tés i les infusions que fan com a mi. Molt bé, doncs res, moltíssimes gràcies novament i que la força us acompanyi sempre i arreu!